és la creació d'un nou servei, la creació del servei de l'Espai Cràter. Com bé saben, qualsevol servei nou que crea l'Ajuntament o qualsevol Ajuntament doncs, té la necessitat de passar per aquest pas de creació del servei. Ho hem de comunicar a la Generalitat, hem de comunicar-hi en el Departament de Governació, que és qui acaba doncs, donant conformitat i autoritzant. Això ha d'anar acompanyat d'una documentació, d'una memòria justificativa, d'un pressupost de com s'organitzarà aquest servei perquè sigui sostenible, perquè l'Ajuntament doncs, el pugui assumir. Com que és un servei inscrit en l'àrea d'alcaldia, ja en el cartipàs, en el seu moment, en la seva aprovació, en l'àrea d'alcaldia directament hi van posar doncs, els projectes de la variant d'Olot, de l'hospital, de la nova biblioteca i de l'Espai Cràter. Aquest és un servei que pensem que no ha de dependre de cap àrea concreta de l'Ajuntament, o bé de cultura, o d'educació, o de promoció econòmica, sinó que és un projecte transversal que es veu afectat per diverses àrees. Així el mantenim en aquest moment i així ho expliquem en la memòria justificativa. Aquesta memòria justificativa que tenen i que després doncs, qualsevol aclariment que vulguin, doncs, amb molt de gust els hi faré, bàsicament, les coses més importants és que estableix una gestió directa. Aquest ha estat motiu de discussió, de llarga discussió, a veure com s'havia de gestionar, si d'una manera directa per part de l'Ajuntament o d'una manera indirecta. Hem optat que pensem que la millor fórmula doncs, és la gestió directa, independentment després que a partir d'aquesta gestió, com es fa doncs, en l'àrea de cultura, en els museus doncs, habitual, per posar un exemple, doncs, a vegades hi ha determinats serveis que els externalitzem, serveis educatius o serveis de màrqueting o d'aquest tipus. Això, en tot cas, quan arribi el moment ja s'acabarà dient, però sempre serà una gestió directa per part de l'Ajuntament. A la memòria justificativa hi trobaran aquella introducció on explica totes les dades doncs, que justifiquen la importància que el vulcanisme té a la comarca i la importància que li donen les persones que ens visiten com a comarca, un patrimoni natural únic, doncs, amb uns primers volcans datats de fa 350.000 anys, són 45 volcans, són vinculades volcàniques, amb tots aquests relleus que han creat, amb cultius, l'humanització d'aquest espai natural, la creació, el naixement del paisatge a partir d'aquesta humanització, el riu Fluvià, la biodiversitat resultant, una climatologia singular, en tot cas una natura viscuda i que a més ha estat viscuda i recollida i transmesa l'emoció que crea a través de la literatura, a través de la pintura, en definitiva un paisatge que és un gran atractiu. Realment les persones que visiten la nostra comarca, allò primer que els impulsa a visitar-nos, a venir de casa seva a casa nostra, doncs és aquest atractiu del paisatge, del tenim un país preciós. A mi a vegades em diuen que no sabeu on viviu, jo sempre els dic sí que sabem on viviu, on vivim, perquè precisament hi vivim perquè sabem el valor que té i el bé que s'hi viu, és d'un gran atractiu. En tot cas, bueno, és un patrimoni que ens cal divulgar, que ens cal valorar, que ens cal preservar, que ens cal protegir, i una de les maneres de fer-ho doncs, serà a través d'aquest nou servei de l'Espai Cràter que volem posar en funcionament, si tot segueix els plans previstos, al voltant de les festes d'altura de l'any que ve. Serà un equipament cultural i social, serà d'atractiu turístic. Per tant, a mi em va agradar molt una frase que li vaig sentir fa pocs dies a l'Estanis Vayreda per primera vegada, en el regidor de promoció econòmica, que deia hi ha ciutats turístiques i hi ha ciutats amb turisme. Nosaltres hem d'aspirar a ser una ciutat amb turisme. El turisme només ha de ser un element més de la nostra promoció, un element més de la nostra manera de viure. Aquesta carta europea de turisme sostenible, un turisme familiar, que no alteri excessivament les nostres vides, però que en canvi doncs, acaba també donant sentit a les vides de tota aquella gent que viuen dels serveis de l'hostaleria, del comerç. En definitiva, és un espai que, a més de valorar, preservar i divulgar tot aquest patrimoni al que feia referència, doncs servirà també bé per millorar l'ocupació i per millorar la vida de la gent. Volem atraure més gent a dintre de la ciutat d'Olot. Això també ens ajudarà a treure gent d'alguns espais que estan sobreexplotats.
Vaig fer la consulta abans d'aquest ple justament a l'oficina de turisme ahir, a la seva responsable, a la Torina Serra, per preguntar-li en aquests moments quants visitants té el nostre parc natural, el parc natural de la zona volcànica. Em comentava que les darreres dades que tenen són que utilitzen els serveis informatius 195.000 persones, però que es calcula, perquè sempre és difícil calcular a partir dels que no utilitzen aquests 195.000, són evidents, perquè aquests estan comptabilitzats, però que calculen que aproximadament 350.000 persones anualment venen a la nostra comarca a gaudir d'aquest paisatge, i volem que una part important d'aquestes persones entrin també a conèixer la nostra ciutat, s'hi passegin, la visquin, la descobreixin, i això és el que ens ha impulsat a tirar endavant aquest projecte a dintre de la ciutat, que pensem que el resultat final l'acabarem valorant tots en positiu. De veritat que aquest és el meu desig. Sé que en algun moment determinat hem tingut diferències sobre com hauria d'estar organitzat, si hauria d'anar en aquest punt on s'ha ubicat o hauria d'anar en un altre, o evidentment, senyor Riera, jo sé que vostès és un projecte que a vegades no l'acaben de veure clar. Espero que una vegada el posem en funcionament, tots ens posem d'acord d'aquí un temps a valorar-lo positivament i els seus efectes sobre la ciutat. A la memòria també explica amb molt de detall que no serà un centre passiu, senzillament un centre que esperi visitants, sinó que serà un centre actiu que actuarà per dinamitzar la ciutat, per dinamitzar la comarca, per aportar solucions als problemes que tenim sobre aquests visitants que visiten d'una manera exagerada la fageda d'en Jordà, el Croscat, dos o tres punts de la ciutat, i en canvi després no se'ls permet descobrir la resta. Constarà d'aquell espai expositiu de 450 metres quadrats, d'una sala d'actes de 140 metres quadrats que donarà acollida, que podrà rebre 90 persones, 90 persones amb cabina de traducció simultània, una sala tecnològicament preparada per fer-hi qualsevol esdeveniment, xerrada, presentació, l'aula educativa, molt important, i aquell laboratori del paisatge que hi haurà a la part de l'Altell. Senyor Guix, té el micro obert. Després hi haurà una forma de gestió que com a mig serà directa, però anirà acompanyada d'un consell motor que ja porta molts mesos treballant en la definició del projecte, però també amb un consell científic, i a aquest li donem molta importància, que serà el que garantirà que els continguts que s'exposen en aquest espai siguin els correctes, els que s'adecuïn al coneixement científic que es té del vulcanisme i de la biodiversitat i de la fauna i de la flora del nostre entorn. També hi trobaran al final de la memòria justificativa la part de pressupost. És un pressupost que aquest any és diferent al que veurem a la resta en anys successius, perquè a l'entrar en funcionament només el mes de setembre, a més tenim la intenció de fer una bona colla de dies de portes obertes perquè la ciutat pugui visitar lliurement i pugui descobrir aquest espai. Per tant, encara hi ha una contenció amb els ingressos que obtindrem a través de les entrades, però en canvi ja hem de posar en funcionament tots aquells serveis necessaris prèviament, com són els de comunicació, els de preparar els públics com arribar-hi, per descomptat el personal de director, i tots els serveis educatius, el coordinador pedagògic, els serveis als visitants, és a dir, tot això queda recollit en la memòria econòmica. En definitiva, el que fem és aprovar la creació d'aquest servei o proposar la creació d'aquest servei. Si no hi ha al·legacions, d'aquí un termini d'uns dies determinats, ara no em facin dir si són 20 o 30, senyora secretària, 30 dies es donaria definitivament per aprovat. I dit això, obro el torn de paraules perquè puguin intervenir i donar l'opinió sobre l'Espai Cràter i la creació del seu servei. Senyor Riera. Bona nit a tothom, bona tarda, bona nit. En un ple on nosaltres hi trobem a faltar una moció de suport al president, al molt honorable president Quim Torra, mentre esperem l'arribada d'uns soldats russos, i més enllà de bromes, perquè també he vist que a tots vostès els fa bastant il·lusió el de les abraçades fraternals, efectivament, avui l'abraçada fraternal és ja no només pels sanitaris, sinó és pels restauradors, pel món de la cultura, pels centres d'estètica, per tots aquells col·lectius que pateixen les mesures, amb una manca clara i absoluta de contramesures i una manca de suport dels governs. I paral·lelament veiem
com ministres o com tota una sèrie de personatges es reuneixen en un sopar amb més de 80 persones per repartir uns premis i brindar en nom de l'exèrcit. Anant a l'espai cràter, que és el que ens danya en aquest punt, bueno, si parlem una mica a nivell històric, en primer lloc es va fer com un projecte, una idea, es va gestar, després es va buscar la manera de com pagar-ho, i ara doncs, arriba el que és la memòria i la creació del servei. Sense memòria i creació del servei això no es pot desenvolupar. Llavors, llegint-me atentament aquest informe, he vist això com efectivament, es parla de volcanologia, faltaria més, es parla de passatge natural, a nivell cultural, de relacions de comunitat, de l'entorn, i es parla sobretot d'un desenvolupament sostenible. I hi ha una cosa que entrontolla aquí, en aquest punt, que són les màquines de vending. Les màquines de vending són de tot menys sostenibles. Productes empaquetats, industrials, carregats de sucres sobreindustrialitzats. Aquest no és el model que hauria d'estar aquí. Llavors, la gran al·legació que presentarà la CUP és aquesta. Nosaltres no presentarem al·legacions. Aquest projecte és el seu projecte, tirarà endavant. Ens sembla molt bé que hi hagi un equip motor participat, creiem que és bàsic la participació. Estem molt d'acord doncs, que hi hagi una part científica que s'hi va incorporar més tard. A primera instància, el projecte es va oblidar als científics, llavors ens vam recordar que la volcanologia depenia de qüestions científiques, benvingut sigui, i bàsicament el problema no és el què, sinó és el com, i la manera, i el lloc. Per tant, doncs, en aquest cas, doncs, és això. Pel que fa al tema de la gestió, ens alegrem que sigui gestió directa. Les coses han de ser gestió directa, des del nostre punt de vista. Vostès ja saben que tenim una tendència a fer les coses de forma pública, de forma participada, de forma directa i de forma municipalista. I aquesta és la manera de tenir el màxim control. Ho diem perquè el fet de... O sigui, hem vist, també, paral·lelament, doncs, com aquí es parla d'externalitzar els serveis educatius i la botiga, i amb això no hi estem d'acord. No creiem que s'hagi d'externalitzar el servei educatiu ni que s'hagi d'externalitzar la botiga. Perquè després, en coses com aquestes, ens pot passar com amb la zona blava, que més endavant al pressupost ja en parlarem. Llavors, no sé si s'hi han fixat, però al llarg de molts mesos nosaltres vam anar fent una sèrie de preguntes de què costaria, de com arribarien els busos, i tot eren tot de preguntes per veure si acabàvem de definir o d'entendre tota una sèrie de coses. Aquestes no van ser contestades perquè en aquell moment no se sabia o tampoc era una qüestió de màxima importància, però hi ha coses que sí que són importants, que ara amb els pressupostos doncs hem vist qui paga la broma, i en aquest cas la paguem nosaltres. El fet de dir que tots els fons venen d'instàncies de forma majoritària, d'instàncies supramunicipals, doncs no acaba de correspondre, perquè en el pressupost nosaltres hem trobat que pel que fa a l'obra són 444.439 euros, a l'espai museogràfic són 48.127, a nivell de senyalètica són 12.027, a nivell de modificacions 100.000 euros, a nivell d'urbanització 151.387, a nivell d'ordinari, màrqueting, comunicació, 167.871, i això hi hem de sumar-hi doncs, el cost de manteniment o el cost anual, que també es presenta aquí a la memòria. Total, la broma aquest any, la broma, permeteu que li digui broma, és un abús de llenguatge segurament, perquè dubto que sigui una broma per ningú, ni per vostès que el propugnen, ni per nosaltres que no hi estem d'acord. Doncs en total això ens costa 920.000 euros de forma directa al pressupost de l'any 2021. I aquí hauríem de sumar-hi doncs, resultats indirectes que se'n deriva d'això, com és, per exemple, l'actuació del carrer Carles I, que en aquest cas doncs, estem parlant de més de mig milió d'euros. Jo entenc perfectament i comparteixo el fet de voler dignificar un museu, però la idea de dignificar un museu no havia de ser una obra faraònica. O sigui, recordo un ple que el senyor Berga, que l'alcalde va dir que no estàvem en temps de fer obres faraòniques, certament tenia raó, però per desgràcia doncs, l'Espai Cràter és una obra faraònica, és una. I bàsicament també hem fet un altre exercici. Ens hem basat en l'any 2023, que és quan els números són més macos, més bonics, però que ens costarà 135.000 euros cada any. Aquest museu ens costarà com a mínim
pressupostos diuen això, entre 120 i 150.000 euros, uns 135.000. De mitjana, l'any 2023, l'Ajuntament hi aportarà 135.000 euros i aquí nosaltres doncs, també hem fet això una mica de números de l'idea de les entrades, perquè parlen de tota una sèrie de pressupostos a nivell d'entrades i això parlen de 17.600 euros en entrades. No sé, ens hem inventat el preu, eh? Perquè vam demanar el preu, no el sabíem, suposo que es determinarà més endavant, i vam veure això, 88.000 euros, doncs hem calculat 17.600 entrades a 5 euros, llavors parlen de 42.000 euros d'entrades reduïdes, que és per persones amb dificultats de mobilitat, per jubilats i jubilades, i col·lectius de risc, entenc, doncs hem pensat 3 euros, són 14.000 entrades, i finalment doncs, a nivell escolar, que és molt important la part pedagògica i la part coneixedora, doncs això hem calculat també uns 3 euros, per tant també 120.000 entrades. Llavors calcular les persones diàries, tinguent el museu obert 365 dies a l'any, serien 150 persones cada dia. Aquesta seria la idea per intentar assolir aquests números. I amb aquests números, amb 150 persones diàries, que serien 60.000 visitants, anuals, doncs ens costaria 135.000 euros. Nosaltres hem fet aquests números. Llavors, calia un museu al Volcán? Sí, però no d'aquesta manera. Per tant, nosaltres hi votem en contra. Gràcies, senyor Riera. Té la paraula el senyor Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. En tot cas, una aclaració amb el senyor Riera, també que les màquines de vending també poden posar-hi comes i bulleria artesana, també, si cal. No, en tot cas, dit això, nosaltres estem totalment d'acord amb el projecte de l'Espai Cràter i ho hem manifestat ja moltes vegades en aquest plenari. Sempre hi hem votat a favor, pràcticament, excepte una vegada que vam presentar unes al·legacions que no se'ns van acceptar, però en tot cas sí que estem a favor doncs, d'aquesta infraestructura que ha de tenir la ciutat. Jo penso que la paraula, la de l'alcalde, però jo la repeteixo, és dignificar un entorn que tenim, un entorn natural que ens ha donat... que ens ha vingut donat i que, per tant, l'hem de dignificar amb uns serveis bàsics de qualitat. I aquest espai cràter el que farà serà donar això, uns serveis bàsics de qualitat, uns serveis que a les persones que ens visiten i que volen tenir això, volen tenir una informació de primera mà amb un espai de qualitat. També aquest espai cràter ha de servir, i això ho hem repetit també amb les nostres intervencions, per una mica redigirir i orientar i programar el turisme. És a dir, aquests dies hem vist, per exemple, al Pont del Pilar, hi ha hagut aglomeracions importants de gent que ens visita en certs punts del territori. Per tant, si l'espai cràter funciona i funciona bé amb la filosofia que pensem, el que ha de fer és una mica programar o distribuir aquest turisme perquè no tinguem aquestes aglomeracions en punts concrets. Per tant, també és un altre servei que ha de fer aquest espai cràter. L'altre, evidentment, ja l'hem dit moltes vegades, també és que la gent que visiti aquest espai cràter doncs entri a la ciutat, entri al barri vell, per tant, sigui una font de dinamisme tant social com econòmic en el barri vell. Això és molt important per nosaltres en aquests moments. Bé, dit això, nosaltres és un document que l'hem estudiat, l'hem treballat, està molt bé aquesta part de darrere on fa aquest escenari doncs, del 2021, que potser és atrevit perquè no sé si podrem inaugurar-lo per la Festa Major o per Sant Lluc o potser més endavant, però no sé qui hi ha el 22 o el 23 i en tot cas si tenim una mica de, si treballem una mica bé els temes de màrqueting, de programació i de coordinació, penso que sí que podem arribar a tenir unes entrades bastant considerables, tal com posa aquí, i penso que podem assolir doncs, un equilibri econòmic amb el que són les entrades i els costos que pot tenir l'espai cràter. Per tant, nosaltres hi estem a favor. Jo vull dir algunes vegades en aquest plenari també cal només viatjar a Reus i veure el que és el Centre d'Interpretació d'Antoni Gaudí a Reus. Té unes 30.000 entrades anuals. A 6 euros cada entrada són gairebé 200.000 euros que recauden i que hi hagi només d'entrades. Per tant, si aquest centre de Reus funciona, doncs per què no pot funcionar aquest d'Olot? Penso que sí, que realment aquestes dades que donen l'alcalde doncs, en referent als visitants que tenim a la zona volcànica, entre 2 i 300.000 visitants anuals, doncs bueno, si una part d'aquests visitants passen per l'espai cràter, que això és l'objectiu que tenim, doncs penso que podrem assolir aquest equilibri econòmic. Per tant, ens votarem a favor i en tot cas doncs, animem la gent que està treballant en aquest projecte tan interessant per la ciutat i que tirin endavant. I a més faríem una petició als altres grups polítics que a vegades per qüestions
doncs, d'idees no hi estan d'acord en aquests moments, però penso que és un element que tenim a la ciutat, que ja s'ha treballat i que ha de tirar endavant, doncs, entre tots, dignificar-lo i intentar que això sigui una bona obra. Gràcies. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernada, senyor Quintana. Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Sobre el concret, de l'aprovació del servei, gaire cosa a dir, Crec que hem rebut el document una mica just de temps, però també entenem que és un document bastant, bueno, no tècnic, però té més de tasques de funcionament. Per comentar alguna cosa, és veritat que nosaltres entendríem o ens agradaria més que depengués d'alguna àrea concreta, no perquè l'alcalde en aquest cas no estigui capacitat, No, però vull dir, a nivell més no, vull dir que a nivell més de fonament em sembla que està bé que hi hagi un cap d'àrea a sobre que pugui, doncs, el seguiment, és una cosa més de funcionament, i ja està. Sobre la resta de coses i els números i els costos, bé, tot això s'ha de veure, queda molt, bueno, s'ha d'acabar, llavors s'ha d'anar veient com funciona. És veritat que nosaltres vam expressar que ens semblava que, tot i que pot estar bé el fet de tenir una altra sala d'actes a Olot, no sé si era el que necessitava més la ciutat, que en tenim moltes, i a la futura biblioteca també n'hi ha prevista una altra, que era un espai que es podia utilitzar més pel tema pedagògic, però ja està. Sobre la resta n'hem parlat molts cops, no tornaré a fer el discurs des d'Esquerra Republicana. Bueno, quan fas un equipament d'aquest tipus, diguéssim, bueno, no fas un cop a la vida, però almenys no fas un cop a la vida, diguéssim, política, i creiem que potser calia buscar una mica més de consens polític, potser que era una oportunitat, i em sembla que ens fa patir, que no ens quedem una mica a mig camí o que no aconseguim tot el que voldríem. A part d'això, el que va fer ho ha esmentat, un cop ho havia esmentat, nosaltres encantat, tant de bo, que sigui un èxit. Nosaltres encara tenim les nostres incògnites i no tornarem. Un parell de referències, perquè el senyor Guix, és una anècdota, però ja és el segon cop que posa exemple a l'espai de Gaudí de Reus, només per explicar una miqueta conceptual, A Reus, que és la ciutat natal de Gaudí, no tenen cap obra de Gaudí, cap edifici, va marxar molt jove a estudiar a Barcelona, i després aquestes coses de que no ets mai fet a la teva terra, ben bé a Reus no té cap edifici, llavors han de fer aquest espai d'interpretació, penso que en aquest cas la Garlotxa i Olot és al revés, nosaltres l'obra, diguéssim, no, és dels anys, però sí que tenim, em sembla que és una situació diferent, doncs també és una anècdota, i per la resta nosaltres intentem sempre explicar la nostra posició en positiu, però em sembla que també quan algun projecte tenim, bueno, no ho veiem clar, em sembla que la nostra funció política és sempre fer aquesta i no anar, òbviament, sempre pensant que és el millor per la ciutat. I ja està, nosaltres hem votat sempre en contra del projecte, del seu procés, i per tant, en aquest cas també votarem en contra. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies per les seves intervencions. En primer lloc, senyor Guix, gràcies a perquè sempre és veritat, sempre ha estat al costat d'aquest projecte, com ho estava en el mandat anterior el senyor García d'Olot en Comú, que érem els tres grups, doncs, que en tot moment hi vam estar d'acord. Gràcies, senyor Quintana, per el to, perquè és veritat, al final, doncs, hem tingut les nostres discrepàncies amb un projecte, nosaltres estem convençuts que serà molt bé per la ciutat i vostès desitgen que sigui bo per la ciutat, perquè al final el projecte avança. I això jo crec que passarà una mica com amb altres, doncs, que en el moment de la seva execució, doncs, podem discrepar de si el lloc és el millor o no ho és. Això ja ho hem expressat moltíssimes vegades en el ple. Ara ja només ens queda entrar en aquesta recta final. Que els experts i els professionals que hi treballen facin una bona feina. A mi la meva principal preocupació és el resultat final de tots els elements que hauran de formar part de l'espai expositiu, que agradin, que en definitiva que agradin a les persones, i després el que tindrem, doncs, és al cap d'un any o un any i mig o un temps d'entrada en funcionament que podrem avaluar. Doncs, en el seu dia també vam discrepar de si la biblioteca havia d'anar a l'antic ajuntament, hi havia grups a favor i grups en contra, i al cap d'uns anys, doncs, dius, mira, doncs, escolta, va ser un encert, no? I en canvi, doncs, altres equipaments que potser en el primer moment van pensar que era una magnífica idea posar-los en un lloc determinat, doncs el temps ha demostrat, doncs, que no era un lloc encertat. Això ja no ens queda més
altra alternativa doncs, que esperar, que veure funcionar i que faci l'ús que ha de fer. I sobre els comentaris que ha fet el senyor Riera, bé, jo això de les màquines de vèntic m'agafo també en l'aportació que ha fet el senyor Guix, mirarem doncs, que el que hi hagi allà doncs, no sigui una cosa infumable, deixi-m'ho dir d'aquesta manera. Vull recordar que les màquines de rènting les van fer expressament, que aquest va ser un motiu de desacord amb el grup dels socialistes en el seu moment, perquè la nostra pretensió és que la gent vingui a visitar l'espai expositiu o utilitzi la sala d'actes, però que a l'hora d'anar a fer un entrepà o prendre un cafè o prendre una Coca-Cola, doncs ho facin a la ciutat. I per això expressament doncs, no vam voler instal·lar un bar-restaurant a dintre de l'espai cràter. Veurem, això també el temps ens dirà que els científics no ens en vam oblidar, els científics senzillament van aparèixer i es van incorporar en el moment que havien de definir els continguts. En tot moment vam saber que l'espai cràter era evident que els continguts doncs, es havien de fer des del món de la ciència, el que passa és que un pas ve darrere de l'altre. Jo l'únic, vull tornar-ho a dir, i ho torno a dir, i n'estic convençut, no és una obra faraònica, no ho és a dir, és una obra important, però no és una obra faraònica en el sentit que valgui milions i milions d'euros i que sigui d'unes dimensions descomunals, perquè no és el cas d'aquest espai. Serà un edifici semisoterrat, ocupava un espai molt degradat de la ciutat que dignificarem, i el que sí que no li acabo d'acceptar és que me faci trampes amb els números. Jo sí que em pot dir que el Carles I val mig milió d'euros, i el val, però és que només em diu la despesa, no em diu que els ingressos venen de les quotes urbanístiques dels propietaris d'aquells terrenys que han de pagar l'urbanització. És a dir, s'han de mirar els ingressos i s'han de mirar les despeses. I és veritat que en el capítol de despeses hi trobarem moltes despeses importants pel final, les que ja estan confirmades del tot, sumant els FEDER, sumant les ajudes de la Generalitat, les de la Diputació, etcètera, etcètera, el finançament obtingut per aquest equipament és de 3,3 milions d'euros, 3.300.000 euros, que li puc assegurar que en temps de crisi com els hem viscut no han estat gens fàcils d'aconseguir. Al final a la ciutat, si miren el pressupost d'aquest any, i això ho explicava molt bé a la memòria, o ho explicarà molt bé al pressupost, l'aportació que ens ve d'ajudes externes, que ho trobaran com una despesa, però també hem de mirar l'ingrés, és del 81% del finançament d'aquest any i un 19% li corresponen a l'Ajuntament. Sempre hem parlat que aproximadament l'IVA de tot aquest projecte és el que acabarà pagant la ciutat. Evidentment que hi haurà despeses complementàries, evidentment que no farem l'equipament allà sobre i descuidarem els jardins doncs, que queden a 50 metres o 100 metres i que acabaran havent-hi despeses doncs, que les haurem d'anar incorporant en l'entorn per fer millor la vida dels veïns que conviuen amb allò, amb temes de mobilitat que mirarem de millorar, i tot això anirà sortint, però no n'amagarem ni una d'aquestes despeses. Sí que li vull aclarir que la despesa, l'entrada, el preu de l'entrada, cada vegada el tenim més definit. Pensem que serà de 8 euros, no voldria dir que ara hi hagués un canvi d'última hora, però probablement en el moment en què ens ho va demanar fa uns mesos no estava del tot decidit, ara ja pràcticament ho està, i que aquestes projeccions de despeses de l'equipament que hem fet de cara al futur són molt prudents. És a dir, jo li he parlat de 350.000 visitants a la comarca, vindrà molta gent, en vindrà molta, el visitarà, pagaran l'entrada i el preu de manteniment, l'aportació que fa l'Ajuntament, però el funcionament anual no és gens diferent del d'un altre museu, doncs, de qualsevol altre museu de la ciutat. Al final els equipaments comporten despeses, però en el cas concret d'aquest pensem que serà molt diferent del Museu de la Garrotxa o del Museu dels Sants, i que precisament els preus de les entrades, l'atracció que tindrà aquest equipament, perquè continua sent el Museu dels Volcans el més visitat de la comarca amb molta diferència, l'any que ve farà 30 anys d'aquest museu que ha donat un gran servei, doncs el farà prou atractiu perquè amb el preu de les entrades doncs, pràcticament es pugui finançar doncs, el funcionament amb tot l'impacte que això després tindrà en la resta de la ciutat amb altres serveis. Però bé, això no ho sabem en aquest moment, són projeccions econòmiques, són estimacions, són desitjos, i ara el que hem de fer és que completar bé l'obra. L'obra va segons el calendari previst, s'obrirà l'any que ve, tal com estava previst, havíem dit a l'estiu, segurament serà el vols de les festes d'altura, i l'any següent, l'any 2022, doncs serà un any que podrem començar a fer les primeres valoracions,
i si alguna cosa doncs, no ha anat bé ho haurem de reconèixer, i si ha anat molt més bé del que ens pensàvem doncs, ho hauran de reconèixer vostès. Això el temps ho dirà i no hi donem més voltes. Donaríem, per tant, aprovat... No, l'hem de votar, disculpin, hem de passar aquesta proposta a votació. Vots a favor de la creació del servei? Vots en contra? Doncs donaríem inicialment per aprovada, a l'espera si es presenten al·legacions, si no és el cas, doncs es donaria ja definitivament per aprovat.